Seguim ara amb Guanyem Sitges, que renoven els caps de llista, marxen Xavier Salmerón i Júlia Vigó i donen pas a Lorena Lucas com a candidata a l'alcaldia. Benvinguda, com està? Molt bé, moltes gràcies. Vostès han estat a govern, la seva formació ha estat a govern durant aquests 4 anys. Com deixen Sitges? Jo penso que hem començat a fer un Sitges per viure-hi, amb els habitatges, amb una cultura accessible, amb unes polítiques socials reals, amb projectes dins de l'àrea de drets socials, ciutadania i igualtat, i penso que això és digne d'admirar i una peça clau que hem tingut a l'hora de fer un Sitges per totes. Ara ens centrarem en el programa electoral, però abans, de totes les propostes que porten, quines hi ha per millorar la vida dels sitgetans? Continuar podent treballar per uns habitatges inclusius, uns habitatges d'HPO, també continuar amb polítiques socials, enfocades també a infància, joventut i gent gran. També continuar fent protocols i formacions a totes les professionals de l'Ajuntament en quant a igualtat. També tot el que engloba la sostenibilitat i la preservació del medi natural i del fons marí. Per altra banda, volem treballar, òbviament, per tota la municipalització de les llars d'infants, però per començar a treballar per altres serveis que garanteixin els drets de les persones, que és una peça clau on posem el focus a l'hora de fer el nostre programa, i anar més enllà garantint els drets dels animals, també. Vostès proposen construir més habitatge de protecció oficial, però què cal fer més enllà de construir? Una mica la feina que ha fet fins ara la Júlia Vigó, anant a incidir en els pisos buits de grans tenidors, no? Que també això és una problemàtica, i tot a l'ús de pisos turístics. I què farien, és a dir, amb aquests pisos turístics, amb aquests pisos de grans tenidors? Doncs són pisos buits el que ja s'ha fet, un increment de l'IBI, i també podem garantir anar més enllà. O sigui, òbviament hi ha poc sòl públic per poder fer més pisos, doncs s'ha de treballar amb el que tenim i amb el poc ús que ara mateix li podem donar, doncs garantint que aquell sòl serà per habitatge. I el turisme? Què s'ha de fer amb el turisme? El turisme ha de ser un turisme sostenible i de qualitat. S'han de garantir. No podem fer que sigui una massificació com més fins ara. Estan deixant una petjada a nivell mediambiental que no és positiva tampoc. S'ha de regular, s'han de buscar estratègies per regular i que no hi hagi una massificació, sobretot al centre. Això vol dir, per exemple, un turisme sostenible i de qualitat, vol dir que sigui un turisme amb un alt poder adquisitiu? No crec que hagi de ser aquesta la resposta, perquè aquí estàs segregant que no pugui venir gent amb uns ingressos inferiors, i això no és el que nosaltres defensem ni volem. I per tant, com es pot aconseguir un turisme sostenible? Com aconseguirien un turisme sostenible i de qualitat? Treballant per la circularitat de la gent, treballant per que no es massifiqui sempre al centre, fent unes polítiques ja des de dins de l'Ajuntament en quant a accions per revertir, no revertir perquè tot el que ja hem fet com a societat en quant a tema d'emergència climàtica no ho revertirem, però que no vagi a més. En matèria econòmica proposen cercar models econòmics alternatius. Quins serien aquests models econòmics alternatius complementaris al turisme? Primer, sector primari, per exemple, seria tot el tema de la vinya. Economia taronja i blava, doncs, per exemple, en pimes que també siguin enfocades a l'àmbit artístic, per exemple, o a tornar potser a un model més de pescadors i mariners, no? Per altra banda, també volem estar al costat de l'eix comercial, o sigui, també garantint un acompanyament a les petites empreses que tenim ara mateix a Sitges. I com es pot aconseguir tot això que comentava fa un moment? Doncs, per exemple, l'altre dia ho vaig explicar, no? Volem
poder abarcar com seria el reduir el cost dels lloguers, perquè sabem totes que les propietàries, bueno, les botigueres i botiguers que tenim de petits comerços, doncs molts cops no arriben perquè els lloguers són molt elevats. També oferir un acompanyament per part d'un tècnic o una tècnica, un assessorament a l'hora de voler obrir un petit comerç, doncs buscar figures que acompanyin en tot aquest àmbit. La municipalització de serveis també és un dels pilars de Guanyem. S'han de municipalitzar tots els serveis? Siguem realistes, no es pot municipalitzar tot. Seria l'ideal per tenir un control des de l'Ajuntament i garantir unes condicions laborals adients per totes les treballadores, però tot alhora no es pot fer. I això crec que tothom ho sap. Doncs, per exemple, en l'àmbit de la municipalització de gestió de residus no pots fer-ho tot alhora, perquè al final sabem que és on van més diners, no?, el tema de la neteja. Doncs seria començar a municipalitzar petits serveis de dins de la neteja, no?, com per exemple les treballadores que es dediquen a la neteja d'edificis o les treballadores que es dediquen a l'educació mediambiental, o la deixalleria, doncs seria anar afegint poc a poc. Per parts, diguem. I a les llars d'infants? Penso que és quelcom que totes, siguem a govern o a oposició, hauríem de garantir que ho féssim. Però ja. Plantegen també donar suport institucional als moviments socials i a l'associacionisme. Com ho faran, això? Des de Guanyem sempre hem estat al costat de les entitats, associacions i els moviments socials. No només hi ha dues entitats de Sitges, hi ha moltes més que no sé per què la resta no les vol anomenar o no les vol veure. I nosaltres el que volem és garantir que elles es sentin acompanyades, que hi hagi un tècnic o una tècnica que es pugui seure amb elles, veure cap a on van, a l'hora de fer actes, a l'hora de no trepitjar-se entre actes, entre esdeveniments, no? I també que es puguin també assessorar a l'hora de demanar subvencions o finançament per fer altres, bueno, arribar més enllà. Per tant, en l'àmbit cultural, què cal més fer a part de donar acompanyament a aquestes entitats i associacions? Mirar el pressupost, seure amb les comissions, que també són un paper fonamental a l'hora de oferir-nos els actes de les nostres festes tradicionals. I al final és que elles el que demanen és sentir-se escoltades, representades i acompanyades, i crec que això s'ho mereixen. Al final estan muntant esdeveniments i festes tradicionals i molts cops la institució potser no ha estat o no ha respost tant com elles necessiten. Per tant, s'hauria d'incrementar el pressupost de cultura, per exemple? No tant incrementar, simplement anar a l'arrel, o sigui, seure, què necessitem, què volem, com ha fet el Xavi una mica, representar talent local, que també tenim molt. No cal agafar exposicions sempre de fora o artistes de fora. Ostres, a Sitges estem ben curtides de personal i de professionals. Suposen a la draga, però cal fer alguna cosa més enllà de no portar sorra a les platges? S'ha de crear un comitè d'experts que ens pugui demostrar com s'hauria de gestionar tot això. D'acord. Doncs queda poc menys d'un minut. Per tant, per què Guanyem Sitges ha de governar el municipi, si es vol adreçar als espectadors? Penso que Guanyem Sitges ja ha demostrat els petits fruits d'aquell projecte base que es va començar el 2019, d'uns Sitges per viure-hi, d'uns Sitges per les sitgetanes i els sitgetans per totes, sense discriminació ni exclusió. Nosaltres hem estat sempre, perquè la majoria de nosaltres participem dins d'associacions, moviments socials i entitats, i volem continuar escoltant-les i garantint aquelles necessitats que ens demanen. És essencial també estar al costat de les persones, garantint la defensa dels seus drets, garantint que hi hagi projectes i que s'adrecin a aquestes necessitats, com l'habitatge, i és essencial que hi hagi polítiques socials per aconseguir-ho, i volem estar també defensant l'ecologisme, el medi ambient, les platges
i els animals. És essencial que hi hagi persones que realment creguin en aquests projectes com som nosaltres, totes les que formem Guanyem Sitges, i res més, que confieu en nosaltres, que ja hem picat pedra aquests 4 anys i hem de continuar duent a terme aquests Sitges que volem fer realitat, uns Sitges per totes, per viure-hi. Lorena Lucas, candidata per Guanyem Sitges, gràcies. Gràcies a vosaltres.